Cervantes aprèn català per llegir la gran obra Tirant lo blanc de Joanot Martorell. Benvolgut amic i mestre Francesc Vicenç. Prego a Déu que quan rebeu aquestes lletres us trobeu en perfecte estat de salut. El vostre bon humor habitual m'arriba en cada ocasió com un ungüent reparador de les nafres d'aquell cos castigat per batalles i penes. Com bé sabeu, el darrer any ha estat ple d'entrebancs. És per tota l'ajuda que m'heu brindat que avui puc adreçar-me a vos com un fill que es fa gran i es torna amic en la vellesa. Heu estat el bon pastor d'aqueixa ovella negra que iniciava el camí feixuc d'aprendre una llengua nova. Els meus enemics han estat veritables gegants, però finalment he pogut llegir l'original aventura del magnífic tirant i de dir les paraules del gran mestre Martorell. Són mons narratius precís i real, alhora que màgic i encisador. M'ha tornat a enamorar igual que ho feu quan la traducció castellana arriba a mes mans. He d'agrair-vos cada un dels savis consells, les lectures recomanades i les persones a qui m'heu adreçat. Les divertides històries, aquests contes populars tan dispars dels nostres entremesos, han fet possible que en aquest dia que us escric pugui fer-ho. Com si hagueren nascut germans, acaronants per les mateixes cançons de bressol. Sou immensament generós i pacient. Aquell Miguel, cavaller embullit, que volia trobar però no sabia on buscar, ha pogut endurcir la seva saviesa amb els vostres mestratges. Com bé imagineu, l'alegria de poder llegir el tirant entenem cada un dels mots ha estat només comparable a la satisfacció del dia que es completaren les aventures del meu estimat Alonso Quijano. Lluny queden els dies d'angoixa, perquè tot el meu voltant me convidava a desistir. Aquell ambient que vivim després del matrimoni entre corones ofega una llengua i una literatura daurades. Les paraules empresonades només poden que provocar bafarades de revolta. Com a vos, m'han tractat de traïdor, però el vostre esperit conciliador ha fet costat al meu quan desfallia. Ara ja són dos mestres que caminen junts. La família Cervantes té ses portes de casa obertes. Esperant la vostra arribada, us visitarem aviat. Que Déu Nostre Senyor us protegeixi de la ignorància dels agosarats, de l'enveja i de la mesquinesa. Sempre amic i fidel deixable, Miguel de Cervantes. Amic Miguel, després de tantes epístoles creuades, me sembla que ben bé som ja germans, no només com los frares ho són, sinó també com ànimes que Nostre Senyor guarda i manté unides per sempre. Us torno a felicitar per l'amor que heu mostrat a aquesta llengua, se digui llemosí, català o valencià, perquè el que importa és la bellesa que amb ella, com amb totes les llengües, se pot crear, com les obres mestres que heu regalat a la literatura en castellà. Ben segur que ses paraules perduraran pels segles dels segles. Així sia. Aquest ànim que heu mostrat us ha fet vèncer les dificultats i us ha convertit en un noble, lloable i estudiós cavaller que ha aconseguit l'honorable gesta d'aprendre una llengua nova, germana de la pròpia, amb la mateixa tossuderia que el vostre entranyable Quijote. Confio que sentiu ja aquella pau que resta després de realitzar una bona obra, tot seguint el mandat de respecte a l'oproisme que ens deixà Jesús, fill del Pare. No voldria acabar aquestes 4 lletres que avui us envio, sense afegir una d'aquelles històries que explico als feligresos. Aquestes rondalles que van plenes de xistes, i ho dic amb aquesta paraula que he manllevat, sabent que no faltarà qui diga que m'he castellanitzat. Per fer més humanes les homilies. Són fruit de la vida senzilla d'un rector de poble. És la història que es diu Adeu porc. Espero us faça riure al mateix temps que us ensenya noves paraules planeres de la gent de camp. M'acomiado encomanant-vos a Santa Bàrbara, tan estimada en aquestes terres de Vallfogona, on l'aigua és plena de les benediccions de l'Altèssim. Res no em faria més content que un dia no molt llunyà vos i sa família fossin els meus hostes i puguem dialogar i alongar durant dies la conversa sobre nostra comuna afecció a les llengües i a la literatura. Vostre amic i servidor, Francesc Vicent Garcia, rector de Vallfogona. Moltes gràcies per la vostra atenció. S'acomiada el grup nadó format per August, Lourdes, Jordi i Mònica.